Vaig estudiar a la Universitat de Barcelona. Home, a veure, vaig començar l'any 76. Inclús quan jo estava estudiant és quan es va crear el Departament d'Història de l'Art. Per tant, això vol dir 44 anys. Ara ha fet 45 anys, exactament. Vaig començar com a ajudant, llavors el procés era aquest. Havia presentat la tesi doctoral el mes de setembre del mateix any. I quan vaig acabar la carrera, al cap de poc. Un mes més tard d'haver presentat la tesi, era quan les classes començaven a l'octubre, no al setembre com ara, vaig començar a donar classes. A l'any 77 doncs, vaig guanyar una plaça d'ajudant. Bueno, la meva trajectòria després de 43 anys a la Universitat de Barcelona i 2 anys a la Universitat de Deusto, he passat per tots tipus de contractes, des de professor ajudant fins a catedràtic. Per mi ha estat un honor poder tenir algun càrrec de gestió. He sigut secretari del departament quan estaven junts Antropologia i Història d'Amèrica. Vaig ser cap d'estudis del Departament d'Història de l'Art. Jo he estat secretari de departament, he estat director del doctorat del departament durant 13 anys. Després vaig ser director del Departament d'Antropologia i Història d'Amèrica. I vaig ser vicedegana acadèmica. Darrerament he sigut coordinador del doctorat Societat i Cultura, Història, Arte, Antropologia i Patrimoni. Però després, l'any 2014, em van enredar i vaig agafar la direcció del Departament d'Història de l'Art del meu departament. I els últims 10 anys, doncs, coordinador del Màster de Música com a Art Interdisciplinar. Per tant, una activitat molt, molt viva. Per mi les classes han sigut sempre el més important. He donat de tot. He donat classes a les assignatures comuns, he donat classes a màster, a doctorat. És la meva vida, vaig dedicar-me intensament. Som PDI, és a dir, professor, docent e investigador, però primer som docents. Jo dic que la meva satisfacció, aquesta universitat, bàsicament han estat els estudiants. Encara em saluden alguns, gent que clar, que fa 20-30 anys que els he donat classe. Alguna vegada me'ls trobo, i tots em venen a saludar, la qual cosa vol dir que, bueno, que mal record meu no en tenen, perquè si no passarien de llarg, no? El que no oblidaré mai és el dia a dia, no? El dia a dia aquí a la facultat. Bueno, els companys, uns companys excel·lents que he tingut, fantàstics. La relació amb els alumnes i la relació amb els companys. La bona sintonia en general amb els companys, tant els del departament com els de la facultat, perquè, esclar, el fet de ser membre de la Junta de la Facultat vol dir que tens un ampli ventall de relacions professionals i inclús algunes amicals. Companys que han acabat sent amics i que han estat al meu costat sempre que ho he necessitat. La universitat hauria de tenir clar sempre que és un servei públic, això primer. Ha funcionat sempre com un instrument d'educació pels estudiants, no? Ha de tenir espíritu crític, eh? Ha perdut capacitat, ha perdut tarannà. I això és el més important d'una universitat. Preparar gent perquè pensi, no perquè sàpiga coses, que també és evident, però perquè sàpiga pensar. Estem en una situació en el que s'han de tenir triennis, sexennis de recerca, i la gent a vegades condiciona la recerca a la docència, quan la universitat bàsicament és una institució docent. Els professors que acaben aconseguint una plaça d'associat, totes les decisions que es puguin prendre de qualsevol mena han d'estar sempre pensades per la utilitat d'aquest servei bàsic. El fet de que aquestes persones no tinguin una estabilitat, això repercuteix negativament en el que és la universitat. Ojalà m'equivoqui, m'agradaria molt equivocar-me, però massa optimista sobre el futur immediat de la universitat no ho soc.
Bé, he escrit un alt nombre de cartes personals amb els professors, perquè no m'he pogut despedir. Això sí que per mi ha estat molt trist, no? És a dir, haver de dir per correu electrònic que em jubilo. Vam preparar unes jornades per al juny, que després es van fer al setembre. En aquesta missiva, que és personal i per tant és diferent en cada cas. Al final jo tancava les jornades i vaig pensar, bueno, sí, és normal, no? Soc de la casa i bueno, pues va ser un comiat que em van fer uns quants companys. Però bàsicament el que hi ha és una voluntat d'agrair els anys de col·laboració amb ells. Que segueixin treballant, que segueixin treballant pensant sobretot amb els estudiants. Ja arribarà un moment que ens podrem juntar i que podrem, si no celebrar això, celebrar altres coses, que també n'hi ha. Quins projectes tinc? Bueno, m'han fet emèrit. Jo ara en aquests moments tinc unes aficions intenses que m'omplen el dia i que no em deixen ni viure, que són tocar el piano. A llogar un vaixell per sortir a navegar una mica, que m'agrada molt. I l'altre és manualitat. Jo sóc un gran aficionat a les manualitats. Jo sóc àvia. I després tinc una neta i aquesta neta m'omple molt la vida. A partir d'ara, una part serà aquesta, però no tota. Seguiré donant alguna classe, no les que donava, i seguiré fent recerca, naturalment. I continuo treballant, vull dir, encara continuo, estic coordinant dos llibres. Continuar la meva recerca d'una manera més tranquil·la. Publicant articles a revistes tant de divulgació com especialitzades. I aprendre coses. Coses que no he pogut aprendre i que m'agradaria. I a més, sóc director d'una revista d'Ebre 38, la revista internacional sobre la Guerra Civil, que pensem que la seguirem publicant, no? Seria sigut una activitat, una vida que jo crec intensa relacionada amb la universitat. M'ha donat moltes compensacions i em considero molt privilegiada d'haver pogut tenir una feina com la que he tingut, i tant. I bueno, està agraït. Em sento bé. Bon dia, soc la Sònia Pujals. En continuació faré un breu resum del meu treball final de grau al comerç atlàntic espanyol durant la colonització de Venezuela a les Petites Antilles, arquimetria ceràmica de materials que hi ha. Bé, aquest treball s'engloba dins del projecte Tecnolònia, i bàsicament ha consistit en l'estudi arqueomètric d'unes ceràmiques de transport de l'illa de Cayosal, en el Carib veneçolà. Pel que fa a l'hipòtesi prèvia, partíem de les fonts documentals de l'Arxivo General de les Índies i del Registre Arqueològic, i tot semblava indicar una provinença de l'illa. Bé, en haver efectuat l'observació macroscòpica i la fluorescència de raigs X, s'ha arribat a la següent hipòtesi resultant. En primer lloc, la majoria dels contenidors de transport provenen de Puerto de Palos. Per tant, aquests resultats situen aquest port dins del monopoli comercial transatlàntic i alhora caldria reconsiderar les atribucions cronològiques dels ports d'aquest moment. En segon lloc, només una de les mostres compleix la hipòtesi prèviament plantejada i provindria de Sevilla. I en tercer lloc, i molt interessant, una de les mostres té una provenència diferenciada. Així doncs, ens trobem en un context amb unes ceràmiques d'una provenència molt diversa i alhora això el que ocasiona és que s'obren noves vies d'investigació pel que fa al comerç entre l'imperi espanyol i aquesta àrea del Carib veneçolà. Bé, el meu treball de final de grau d'Història de l'Art es titula Tan vell com se puga fer, l'activitat constructiva i urbanística del Consell de Barcelona als segles XIV i XV, i ha estat dirigit per en Jacobo Vidal. I de fet és un intent d'analitzar des de la història de l'art, però també tenint en compte altres ciències auxiliars, podríem dir, com a partir del mitjans del segle XIV, el Consell de Barcelona, institució municipal, va endegar una potent activitat constructiva i urbanística a la ciutat amb el propòsit d'ordenar l'espai urbà i de proporcionar infraestructures i serveis als ciutadans. És en aquest context de trastorn social del segle XIV, protagonitzat per pestes i crisis de subsistència i també per un canvi polític, ateses les limitacions dels representants del rei per governar la població, gràcies a l'emissió de deute públic, quan el Consell assoleix la importància necessària per aquesta activitat, que esdevé un important vehicle de legitimació de la institució
i de propaganda, al mateix temps que contribueix sensiblement a la generació de consciència urbana i a la generació de bellesa urbana, un objectiu deliberadament estètic i que per això pensem que és perfectament abordable des de la història de l'art. Hola a tothom, sóc el Carles Soler, alumne ja graduat de la carrera d'Història. En primer lloc, voldria agrair al jurat pel premi atorgat, així com també voldria agrair al tutor que vaig tenir, el Pau Castell, per tot el suport i tota l'ajuda que em va donar. Pel que fa al treball en qüestió, porta per nom El conflicte de Mercer i Bert, anàlisi historiogràfica i territorial, i va consistir en un estudi sobre l'enfrontament que ha dit personatge Mercer i Bert va dur a terme contra Ramon Berenguer I, en el marc del procés de feudalització del comtat de Barcelona. No només vaig analitzar els fets històrics i la seva rellevància, sinó que també vaig optar per l'elecció d'una altra perspectiva del conflicte a partir de factors geogràfics i territorials, fet que es va plasmar amb la realització d'un treball de mapes històrics. Moltes gràcies. Bona tarda, el meu nom és Borrell de Sabala i estic aquí perquè el meu treball de final de màster ha estat galardonat amb el primer premi de la categoria Treball de final de màster de la desena edició dels Premis Temps, Espai i Forma. Estic aquí també per fer un breu resum d'aquest treball, però tenint en compte que tinc poc menys de 60 segons i que el treball són unes 120 pàgines, voldria més que res centrar-me en ressaltar una de les qualitats principals d'aquest treball i una de les raons per les quals considero que ha estat tan ben rebut. I és que a l'hora de plantejar-se em vaig ubicar en una temàtica com era l'anticlericalisme que es trobava en un consens historiogràfic. I més que adaptar-me a aquest consens, allò que vaig voler fer va ser qüestionar-lo, va ser portar-lo al debat. Per què considero que és tan rellevant aquesta qualitat? No tant pel coneixement que pugui aportar l'anticlericalisme, que espero que sigui també rellevant, sinó perquè demostra que les generacions historiadores que estem pujant tenim les nostres maneres de fer història, tenim les nostres perspectives, les nostres maneres de pensar, i això es trasllada en la història. I, en conseqüència, demostra que allò que afirmava Francis Fukuyama a inicis dels 90 és mentida i que l'història encara està molt viva, que encara queda molt per fer, que el nostre camp no està més que començant. Hola, sóc la Tura i en primer lloc volia agrair a la Facultat de Geografia i Història i als Serveis Lingüístics haver-me atorgat aquest segon premi en els Premis Temps, Espai i Forma amb el meu treball final de màster. Aprofito també per agrair a la doctora Cristina Borderías, que és qui m'ha tutoritzat i qui m'ha guiat durant la realització d'aquest treball. M'han demanat una mica que parli sobre el meu treball. Es titula Anar a servir, una aproximació al servei domèstic i al treball de les minyones a partir de fonts demogràfiques. És un treball que s'incerta en història social, història del treball i la història feminista i que intenta recuperar una mica la història de totes aquelles dones que van deixar casa seva i van anar a servir a altres llars. En el treball estudio quatre aspectes, intento veure en quins espais hi ha una major demanda de servei domèstic, intento veure com es feminitza aquest sector laboral al llarg del segle XIX i principis del segle XX, fins que acaba sent conformat majoritàriament per dones. Intento desxifrar també el perfil de les criades i veiem que són dones molt joves, solteres, que venen de tons humils i que a més desenvolupen trajectòries migratòries per anar a servir. I per últim també em fixo en les famílies que contracten el servei domèstic al llarg de tota aquesta etapa. I ja per acabar, agrair també al Màster d'Història Contemporània i Món Actual i al grup de recerca Treball d'Institucions i Gèneres i Gènere, que m'han donat també el coneixement per poder desenvolupar aquest treball. Benvinguts i benvingudes. Ens trobem un any més a les portes de les vacances de Nadal i ho fem d'una manera diferent degut a les circumstàncies d'una pandèmia que ens ha forçat a canviar els hàbits i comportament social i, en el nostre cas, també acadèmics. No obstant això, la nostra facultat ha demostrat amb escreix la seva capacitat d'adaptació i resiliència, fent front a les incerteses i dificultats constants amb esforç i dedicació. Com a degà, només tinc paraules d'agraïment. Malgrat les dificultats del moment, esteu demostrant la vostra professionalitat i dedicació a la docència, la recerca o la gestió diària. A tot el pas de la facultat, el nostre reconeixement constant per la seva dedicació i esforç, sense el qual no ens en sortiríem. Als nostres alumnes, gràcies per la paciència i comprensió. Només amb aquest sobreesforç i actitud positiva ens en sortirem com a col·lectiu i podrem dir aviat que al retorn a l'anhelada normalitat l'hem aconseguit més forts i units que mai. Som i serem una universitat presencial i no tingueu cap dubte que
recuperarem l'essència de la nostra docència, que es basa en el contacte presencial i enriquiment mutu. Ara, però, ens toca reunir-nos amb la família i gaudir d'aquestes merescudes vacances amb la màxima responsabilitat, tot recordant els moments difícils que alguns de vosaltres heu patit i els éssers estimats, propers, que hem perdut, malauradament, pel camí. Vull felicitar els nous jubilats i jubilades que canvien d'escenari vital després de dècades de dedicació a la universitat. Per tots ells i elles, el nostre sincer reconeixement i agraïment. Us desitjo, en nom meu i en el de tot l'equip de Ganal, unes bones festes de Nadal. Molta salut per a tots vosaltres i els vostres familiars i que pugueu començar el proper any de la millor manera i amb l'esperança que tinguem un millor any. Bon Nadal.